nosaltres, la veritat és que molt bé. Ens dirigim cap a Sydney per fer curs de vela durant 5 dies. On ens volem treure el títol per poder conduir velers arreu del món. 5 dies d'aprendre tots els trucs, de banyar-nos amb fills, d'estar muntant la Sydney Opera House i menjar bé cada nit a millors restaurants. Sé que vosaltres encara teniu Covid. Família, aquest és el meu cabolo, després de dies d'estar a la furgoneta en comptes de Fancy Sydney. I aquesta és la barca que mai pujarem. Bueno, no és aquesta, és una qualsevol. Aquesta és una mica cutre, però per darrere n'hi ha altres que estan bé. Però només dir que igualment estem sent molt feliços i mireu quin paisatge. Vale, sí, fa una mica de núvol, però és maco.
És maco, vale? Veniu, veniu. Mireu quins veïns tenim avui per aquesta nit. A veure quan triguen a marxar. Espero que... Un amigo? No! Amigo! No! Mira, veus, es queda. Mira aquí. Mira aquí. Que feta! Potser està dubtant de la meva simpatia. Que feta! Faig uns saltets de cangur, a veure què fa. Potser no tenim el sailing, però tenim platges precioses i per nosaltres sols com aquesta. I música en directe. En Silvia. Li he tirat una moneda. Què voleu que us digui? Les coses no estan tan malament. Mireu, aquí, cuinant el dinar de Nadal, bueno, sopar de Nadal, una mica de halloumi, amb cuscús, amb cebeta i sofregit d'all. Estarà boníssim! No vols ensenyar el lloc, el foc, la taula? Vale, sí. Bueno, us faig un petit tour per al campsite. Veniu, veniu. Deixeu un moment el foc desatès. Com podeu veure, aquí tenim el setup de la furgo, amb unes llumetes de Nadal, perquè faci una mica d'ambient. Tot i que, to be honest, sempre les tenim, realment. I veniu, veniu, que tenim una cosa encara més especial en el dia com avui. Tadam! Una llar de foc per prendre una mica de vinet calentets abans d'anar a dormir. Així que ja ho tenim tot per passar un gran Nadal. I vosaltres? Família, sempre s'ha de mirar la part bona de les coses. The bright side of life, com diuen aquí. Si no, si haguéssim fet el sailing, segurament no haguéssim pogut veure aquestes magnífiques vistes. Família, arribem al final del nostre viatge perquè bàsicament ja estem a Melbourne una altra vegada. I tot i que les coses no han anat com esperàvem, hem intentat fer el màxim de cada moment, com heu pogut veure en els vídeos. I estan aquí avui, en aquesta platja tan preciosa, al costat de casa, també ens fa recordar que hem de valorar les petites coses. El que tenim a prop, els amics, la família, la salut. Ja està. Bon Nadal, família! Gràcies per aguantar-me fent el mongo un altre any en els vídeos. Us trobo molt a faltar i tinc moltes ganes de veure-us. Molts petons!
When I met you in the summer to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the sun.